Hola, em dic Andreu Gallarro i Viejo i sóc tècnic superior en arts plàstiques i disseny gràfic. Con muchos y grandes sacrificios. A la meva família no hi ha antecedents d'artistes més que la meva mare, que de jove es va interessar per la pintura i en la seva època de docent feia uns dibuixos que em semblen fantàstics i estic segur que si els hagués desenvolupat hagués fet la competència a la Pilarín Vallès. De molt petit m'agradaven molt els còmics i dibuixar. Vaig tenir un tercer premi en un concurs de dibuix i l'any següent un segon premi. Amb els diners que vaig guanyar em vaig comprar una Nintendo 64. I clar, em vaig posar a jugar i els anys van passar i no vaig tornar a tocar el dibuix fins al cap de molt temps. Cap als 17 anys em vaig tornar a interessar pel dibuix. Recordo que obria les llibretes i dibuixava, com per exemple un pot de tinta negra per pensar, o un dit content amb una pajarita, una espiral amb una calavera que està sent succionada, un paisatge amb formes geomètriques i al fons en comptes de muntanyes hi ha dits. Una definició de què és el surrealismo. Així que em vaig matricular a l'Escola d'Arts. Volia estudiar disseny gràfic. En comptes d'estar per aprovar, em passava les hores posant el logotip de l'Escola d'Arts en tot d'altres logotips famosos, o modificant altres logotips. Catalunya contra Espanya, les Olimpíades Paralímpiques, un odi irracional a la Comic Sans comparant-la amb la lluita que tenien els activistes contra l'energia nuclear. La veritat és que anar a l'Escola d'Arts em va servir moltíssim per tenir una sèrie de coneixements tècnics que em van ajudar a fer una sèrie de muntatges i també coses divertides. Memes inclosos. Fins i tot vaig fer la meva primera producció audiovisual. Las ensaladas Floret con exceso de humedad duran menos, pero con 15 puntos en el carné. eso no pasa. ¡Oh, no! ¡Mario! Bueno, resulta que el meu pas per l'Escola d'Arts va donar els seus fruits, ja que vaig guanyar el meu primer concurs de disseny gràfic fent un cartell per a una universitat de Catalunya i el premi era una tableta gràfica. I gràcies a ella vaig començar a explorar una miqueta el món del dibuix digital i la pintura digital. Algun exercici destacable d'aquella època a l'Escola d'Arts podria ser, per exemple, aquest, on havíem de fer collage entre diverses il·lustracions antigues. Llavors em vaig interessar en la fotografia, em vaig comprar la meva primera càmera i vaig començar a fer fotografies. I la càmera m'aniria de conya perquè em van ensenyar a un senyor que es deia David Hockney, que feia unes menes de collage digitals, que em van inspirar molt i vaig dir, jo faré el mateix que ell. Primer van ser les escales de l'Escola d'Arts, que les vaig convertir en un pop, després en una eina. Després vaig començar a convertir tot el que em trobava en cors. Sí que és veritat que em vaig fer molts. De sobte apareixien mans a les finestres, coses estranyes. Fins i tot vaig convertir una mà meva en unes tisores fetes de carn. Una mica terrorífic, no, al final? Encara que la majoria tenen significats abstractes, n'hi ha que tenen significats que tots podem entendre, com per exemple aquesta paleta, que és l'eina que substitueix a la mà. Tot això de fer de collage era un procés molt costós per al rendiment de l'ordinador i portava moltes hores. Vaig decidir desconnectar. Em vaig trobar unes ceres per aquí a casa, les ceres que teníem a l'escola, i vaig començar a pintar. Aquesta és la primera que vaig pintar. Em sembla excel·lent perquè és com si digués tinc la meva opinió pròpia i estic esperant diligentment el meu torn per expressar-la. També podem veure un dit immens de color blau, composicions estranyes, experimentació de tot tipus. Vaig fer més de 70 pintures durant aquestes etapes, que va durar diversos anys. Especialment m'agrada el realisme no buscat d'aquesta pintura, que sembla ben bé la fi del món, Sembla ben bé, és xungo. Esclar, pintava coses molt normals. Mira, el més normal que vaig pintar, de tot el que es pot pintar, jo vaig escollir fer un ou ferrat sobre una
pala de bàdminton. Què et sembla? Andreu. Ah, sí, també vaig intentar fer alguna reproducció d'algun quadre famós. Aquesta època, ja us he dit, va durar un temps, així que tornem una mica enrere al final de la meva estada a l'Escola d'Arts. Vaig dissenyar algun anunci i després vaig tenir una època de disseny gràfic activista. ¡Mira, imbécil, te da por culo! Vaig dissenyar, mira, aquest cartell perquè jo creia que el contingut que feien a l'MTV era desastrós i et perjudicava més que ajudar-te. A partir d'aquí vaig posar el logotip de Coca-Cola a totes les marques de les quals era propietària la companyia Coca-Cola Company, com dient, ojo, monopoli. Tot això va derivar en un projecte de final de curs. Vaig crear una web on es feia una crida a dissenyadors i artistes perquè dissenyessin cartells amb missatges optimistes perquè la gent els pogués descarregar i imprimir-los i fer-ne el que volgués. La veritat és que vam compartir centenars, si no milers de cartells, i em van convidar a fer una exposició d'alguns d'ells al Teatre ETC de Vic. I després vaig guanyar el concurs a la creació d'una marca que representés a Vic com a la capital de la cultura catalana l'any 2016. Jo estava eufòric perquè era un concurs molt important a nivell català, comarcal, biguetà, no? Molt bon any 2016 i us desitjo un molt bon any de capitalitat de la cultura catalana. Llavors vaig fer alguns encàrrecs, coses vàlides durant aquella època i també molta exploració. Uns projectes només per diversió que jo m'inventava. Vale? I vaig tornar a fer més coses, algun poema gràfic a l'estil d'en Joan Brossa. Vaig tornar a agafar logotips molt coneguts, molt famosos, i els vaig començar a modificar, com a l'inici, i aquí va sorgir la meva època antilogos. Vaig acabar fent més de 30 redissenys amb una de les marques més conegudes, amb una mena d'humor crític. El segon va ser voler veure com serien les marques, és a dir, deixem només les marques amb les consonants i el color. Es reconeixen? Després vaig mesclar entre elles marques de cervesa per fer un exercici d'experimentació gràfica també. També vaig barrejar entre ells els escuts dels equips de primera divisió de futbol que tenen més rivalitat entre ells, com per exemple aquests que teniu aquí. Tothom troba horripilants, la veritat. Després alguna cosa em va portar a fer The Love Collection, que engloba una sèrie de composicions on la contraforma de Love està inspirada en un tema diferent cada vegada, segons el que t'encanti. Aquí teniu tots els que vaig fer i no us els puc ensenyar tots perquè n'hi ha molts. I l'últim és modificar els logotips dels videojocs de Nintendo, canviant la tipografia del logo per la Comic Sans. També vaig estar enregistrant el procés. Ja m'havia interessat en la fotografia en el passat i de sobte vaig tornar al hobby comprant-me un objectiu ultra panoràmic Tokina 11-16 que és ideal per fer fotografies nocturnes, així que sortia de matinada i posava el trípode a la càmera i m'estava una estona fent fotografies i jugant amb la llum i bé, la veritat és que vaig fer-ne moltes de fotografies, però moltes. I vaig tornar a liar-me en projectes complexos, en aquest cas fotogràfics, dels quals al final m'acabaria avorrint. Timelapse. Vaig realitzar-ne 10 o 11. I aquest és el més destacat de tots, el més bonic, el que té millor llum i el que... pum! La meva exploració per fer coses gràfiques, per absurdes que fossin, continuava. Vaig fer una etiqueta amb una calavera per les cigarretes perquè l'haguessis de retirar abans de fumar-te. També vaig tenir alguns encàrrecs i vaig dissenyar bastants logotips. Alguns logotips tipogràfics, com podeu veure. I llavors em vaig començar a interessar per fer animació de lletres mitjançant processos digitals.
vaig començar a dibuixar lletres i més lletres a les meves llibretes. Així que, recuperant la tècnica del gravat en linoli, vaig començar a gravar lletres com un boig. Vaig fer tot un abecedari complet amb una mena d'imatge de fons, que després el vaig imprimir a mà. I també vaig fer molts altres gravats. Mira, aquest és dels primers que vaig fer, que l'he acabat aquest 2025. Vaig seguir gravant lletres, llavors vaig canviar un format més petit, vaig fer algunes flors. El disseny més intrincat que tinc potser sigui aquesta rosa que vaig dissenyar per al Sant Jordi del 2018. I aquests aquí són els gravats més recents que he fet, que alguns no he fet ni a la prova d'impressió. Mireu com queden impresos. Aquest el tinc emmarcat i la resta impresos en tirades limitades de 12 impressions, 12 làmines. Firmades i numerades. Em falta fer el certificat d'artista, ja està. Bé, sempre havia estat interessat en les lletres i llavors vaig tenir un altre moment d'interès per dibuixar lletres. Vaig començar a explorar tipogràficament i volia dissenyar tipografies tant sí com no. Vaig decidir optar per apuntar-me a un postgrau tipogràfic que es va obrir a Barcelona i hi havia beques. Hola, em dic Andrea. Però una setmana abans de començar es va suspendre. Vaja, que el món no volia que jo estudiés tipografia. Però bueno, ho vaig fer igualment. Vaig començar a trastejar, vaig crear alguna tipografia bàsica, em vaig comprar llibres de tipografia perquè volia fer les coses bé. I em vaig apuntar a un curs online de disseny tipogràfic. Per aquest curs vaig dissenyar una tipografia que es deia geomètrica. Bueno, Gridger, bé, Pròspera, li vaig donar tants noms. Al final em sembla que es va quedar amb Gridger. Va ser una mega tipografia, com podeu veure tenia moltíssimes variants. Em vaig motivar, vaig anar a congressos de tipografia i després vaig decidir comprar-me una llicència oficial per poder dissenyar tipografies i vendre-les de manera legal. Llavors vaig decidir digitalitzar la meva pròpia escriptura, convertir-la en una tipografia digital, que la vaig dir Endarina, que eren primer 3 gruixos, després al cap d'un any la vaig estilitzar, vaig reduir el pes dels arxius perquè pogués ser útil per pàgines web. També vaig ampliar la família de 3 gruixos, vaig fer-ne 5 i vaig fer versió expandida i versió condensada. Uau, estava fascinat, m'agradava, les tipografies em quedaven bé, la vaig vendre, la gent li agradava. Així que vaig dir, vinga, seguim, que no pare la fiesta, no? Així que vaig dir, vinga, va, un repte més gran encara. Ara agafarem una tipografia que tingui a l'ordinador, d'aquestes gratuïtes, que no tenen llicència, que no saps ni no n'han sortit, que hi vegis potencial per redissenyar-la i la redissenyarem. I així vaig agafar la tipografia Alons, dissenyada el 1993 per Gary Elfring. Vaig redissenyar tots els caràcters de la tipografia, vaig fer les minúscules més altes, vaig perfeccionar tots els traçats, vaig reduir i modificar la quantitat de punts i dels 100 caràcters aproximadament que tenia la vaig convertir en una tipografia de més de 500 caràcters, amb accents, amb diacrítics de diverses llengües, la vaig anomenar Gilan. Així que una tipografia que servia només per l'anglès, pràcticament, ara es pot fer servir per moltes llengües europees, inclús el turc, em sembla. Deu ser la meva tipografia més descarregada. De fet, he estat mirant, no només està descarregant la meva pàgina de venda de tipografia, sinó que també està en moltes altres pàgines web que no sé per què ho està allà, perquè em sembla que vaig escriure la tipografia que només la podia distribuir jo, no ho sé, potser ho vaig redactar malament, podria ser. El cas és que aquesta tipografia entre la meva pàgina i totes les altres webs que la distribueixen ha estat descarregada més de 200.000 vegades. 200.000 vegades. Hòstia, només que m'haguessin donat €1 per cada descàrrega?
De fet, he descobert que aquesta tipografia meva està distribuïda a alguns llocs i no surt ni el meu nom ni un enllaç. Inclús hi han ficat una roba i una marca d'aigua a sobre com si fos un disseny seu. ちょっと有田くん、ここ、また間違えてるわよ。 O sigui, aquesta tipografia va agradar tant que, de fet, una companyia de videojocs es va interessar per ella i la va descarregar, bueno, ells no, l'equip que els hi dissenyaven la marca, i la van utilitzar per fer el logotip, per fer la marca d'aquell videojoc. No sé si el coneixeu, el Palworld va tenir un rècord de descàrregues grec i està amb temes legals de copyright als tribunals de Japó en Pokémon. Ojo! Vaig seguir creant tipografies, després vaig dissenyar la senzilla, que és una tipografia de només majúscules que està pensada per ser molt llegible a cossos molt petits i ser vista en entorns digitals, vale? Sí. Vale. M'acaba de picar un mosquit. N'hi ha una altra que també està en curs, la vaig començar el 2020, però jo crec que aquesta ja seria per demanar finançament cultural a la Generalitat per treure-la. Hola, Generalitat de Catalunya? Generalitat de Catalunya. Sí, mira, jo sóc dissenyador de tipografies i volia... Hola? Es diu Calica, bueno, es deia Calica, jo crec que ara es diu Quadradeta. Hòstia, tinc uns merders per ficar noms a les tipografies, que és al·lucinant. És una gòtica moderna amb ascendents i descendents equilibrats. Això significa que és molt poc llegible i funciona amb frases curtes i impactants. Hauria de redissenyar les majúscules, la veritat. Bueno, aquesta tipografia està al tinter, igual que moltes altres. Aquí veieu una tipografia també de punt de creu que està a mig fer i hi ha altres tipografies que les tinc mig dissenyades. El 2023 vaig dissenyar la meva última tipografia, que va ser un encàrrec, on vaig haver de digitalitzar l'escriptura manual d'una noia, per convertir-la en una tipografia digital, i la veritat és que va quedar molt contenta, va anar molt bé, que no s'aprecia pràcticament diferència. El que no faig són tipografies personalitzades. Per fer tipografies personalitzades necessitaria un equip d'ajudants. La tipografia porta molta feina, així que vaig desconnectar una miqueta i vaig començar a dibuixar. Aquesta vegada vaig utilitzar la mateixa tècnica que es fa servir per dissenyar logotips i tipografies, el dibuix vectorial. No sé si t'hi has fixat quan fas servir el Word i selecciones una tipografia o escrius que per molt gran que facis la lletra no es veurà pixelada. Doncs és exactament el mateix sistema. I vaig començar a dibuixar un lloc que m'agradava molt, la plaça dels Màrtirs de Vic. Vaig dissenyar una escala del carrer de la Gelada que m'agradava molt, també, i vaig sortir a dibuixar diverses escales de la ciutat de Vic. Escales d'aquestes que veus a fora. De fet, hi ha un parell que ja no es poden ni consultar del mercat municipal, que ho van enderrocar, així que, història viva de la ciutat. Hi ha una cosa que em posa molt nerviós del dibuix vectorial i de les il·lustracions digitals i és no poder controlar tot el procés. Hi ha una de les parts més importants de totes, que és l'impressió, que se t'escapa de les mans, que no acaba mai sent el que tu volies. Vaig fer impressions en cotó, vaig fer impressions en paper brillant i la veritat és que encara no estic convençut i no sé com faré aquestes tirades limitades, la veritat. L'últim logotip que vaig dissenyar va ser per un fanzine, va ser per ajudar el meu germà amb la realització d'un fanzine que es deia El Vermut, aperitiu de lletres i grafismes. Espero que us agradi el logotip. El modificàvem segons la portada del número i jo crec que està molt bé, m'agrada molt aquest logotip, sincerament. Vaig començar a jugar a pitch and pat, llavors va venir el Covid, una cosa i l'altra, i vaig decidir crear un canal de YouTube amb vídeos de pitch and pat, que alguns de vosaltres ja coneixeu, oi? Després vaig patir una lesió molt greu, colze de tenista, i mira que no he tocat una raqueta de tenis en la meva vida. Això em va tenir apartat del pitch and pat durant un any i pico, ben bé. Durant aquell temps de lesió se'm van passar les ganes d'estar davant l'ordinador i tenia ganes de fer coses que es poguessin tocar amb les mans, que es poguessin veure sense tenir la pantalla engegada, no ho sé, i controlar tot el procés des del principi fins al final. Així que em vaig interessar per la pintura, i això estem parlant ja de finals del 2024. Vaig omplir un munt de pàgines amb conceptes, amb cartells, amb esbossos, amb idees.
En el pròxim vídeo us explicaré amb més detall aquesta etapa, que és en la que estic ara mateix, i us ensenyaré algunes de les meves pintures. Fins aviat!